comentava el tema de la mort, no? Que no ens morim abans de... Bueno, no sé, jo crec que no... Diguem-ne, simplement en processos com aquests jo crec que el que s'ha de tenir la convicció és que s'ha fet la feina ben feta. Hi ha hagut moltes generacions abans que nosaltres que diguem-ne han lluitat per la independència i malauradament no se n'han sortit. És a dir, a mi l'únic que em fa por és la por a no fer res. Això és l'únic que em fa por. Per tant, si anem a un nou procés, no? I es fa amb la determinació necessària, es fa amb l'absoluta convicció, amb la màxima planificació, etc. És a dir, anem a explorar els nostres límits. Això és el que jo crec que hem de fer com a poble, anar a explorar els nostres límits i fer-ho amb convicció. I tenim possibilitats de guanyar. I per tant, això és el que hem de fer. Si, diguem-ne, serem nosaltres, aquesta generació que ho culminarà, doncs crec que és possible, que es donen les condicions per fer-ho, però bueno, a mi el que més m'importa és que nosaltres fem el que hem de fer, com a país, com a poble, etc. Si això tindrà l'energia, la potència, la capacitat suficient, doncs bueno, això ja ho veurem. Ara, si no es fa amb tota la determinació i amb tota la voluntat, doncs òbviament no arrossegarem el conjunt del país. Jo me'n recordo que hi havia molta gent, com la senyora d'origen veneçolà, doncs molta gent nouvinguda al nostre país que precisament el que va estimular per donar suport va ser la capacitat de vitalitat, de confrontació, la valentia. És a dir, al final un procés d'aquestes característiques és un procés ètic. Quan tu veus gent disposada a jugar-se-la en favor d'una causa, home, has de ser molt malparit per no veure-ho almenys amb respecte i si no amb simpatia, perquè és una causa noble i això no abunda, diguem-ne, la societat aquesta en la que vivim, de l'interès, de la individualitat, etc. Per tant, jo confio en tots aquests processos col·lectius que generen adhesió per si mateixos. Per tant, quan a vegades algú diu no, és que hem d'esperar a ser més, clar, això és un error. No només és un error, sinó que té malícia, perquè és que precisament per ser més no hem d'esperar. És el no esperar el que et fa ser més. És el moviment, el dinamisme, la valentia, la convicció, la determinació, el que arrossega, el que aglutina, el que permet que els processos socials, diguem-ne, es consolidin. Llavors, això, el fet que l'independentisme maduri i ho tingui clar, doncs ja és un gran pas endavant. Després la qüestió que es comentava de la llista cívica, òbviament, clar, és que és una cosa molt excepcional. És a dir, si l'Assemblea es posa en una cosa d'aquestes, doncs hauria de ser perquè hi hagi, diguem-ne, una demanda social palpable, ampla, que desbordi, diguem-ne, la pròpia estructura, la pròpia Assemblea. Crec que això, quan s'obri el debat, ho notarem o no ho notarem. Si es nota que hi ha un desbordament social en favor d'això, doncs, bueno, diguem-ne, tampoc l'Assemblea haurà de fer gran cosa, és que això serà com una espurna que saltarà i al final tampoc hi podem fer res, perquè si és una agrupació de lectors i hi ha 60.000 persones disposades a organitzar-se i a fer-ho, com es van fer les consultes sobre la independència, que va ser una cosa, diguem-ne, que va tenir una gran espontanietat, doncs si hi ha aquesta gran espontanietat, sorgirà i anirà endavant. I si no hi és i s'ha de forçar, doncs jo soc partidari que l'Assemblea no forci res. L'Assemblea, diguem-ne, ha de ser un canalitzador d'una demanda social àmplia. Llavors sí, canalitzem-la. Però si l'Assemblea ha de forçar la màquina perquè aquesta demanda existeixi, doncs crec que no hem d'anar cap aquí. I el tema del televisor? Sí. Era el tema d'un sistema digital de comunicació com una televisió, però que fos controlada per... Doncs no sé, crec que actualment hi ha una oferta bona de mitjans digitals que, diguem-ne, donen suport a les tesis que... La ponència política? Sí, però això no és de l'Assemblea. Bueno, doncs perfecte. És això... Bueno, ja després m'envia el link. Ara ens ho podem enviar per correu electrònic. Doncs, mitjans, sí, benvinguts siguin. Jo crec que tenim ara mitjans de comunicació des de VilaWeb que diguem-ne, estan donant, recolzant
clarament les tesis de l'independentisme unilateral, que abans no hi eren. Abans no hi eren perquè estàvem tots en la nebulosa del procés que ho complicava. Però si es poden fer noves iniciatives, doncs benvingudes siguin, no? Diguem-ne, bueno, hi ha molta feina per fer. No, però entenc perfectament la pregunta. La veritat és que amb els mitjans digitals que hi ha actualment és bo que hi hagin alternatives independents, que no estiguin sotmeses a ningú, que siguin patrocinades per la pròpia gent, però clar, els hem de patrocinar, no? Si ara estigués aquí l'Albano i la Marta, ens explicarien la feinada que tenen en fer els seus vídeos, i això, evidentment, va patrocinat, i pels que voluntàriament els ajudem a tirar endavant, perquè és molt important aquest periodisme independent. VilaWeb és una altra que també es subvenciona amb les aportacions de la gent, i alguns altres que hi ha, i per tant s'han de potenciar al màxim i anar deixant al marge aquells que no els financem nosaltres i que clarament es decanten cap a una altra línia. Jo crec que això és important i crec que precisament el nivell de comunicació és essencial, que nosaltres mantinguem allò que considerem que té més essències, que està menys vulnerat per l'exterior i que treballa d'una manera molt més lliure i que ens donen aquelles informacions que sabem que estan ben treballades però que a la vegada no estan sotmeses al control de ningú. Per tant, sí, és important. Jo crec que això s'ha de potenciar i crec que s'ha de mostrar que hi ha empresariat català i molta gent amb capacitat que està disposada a apostar per moltes coses. Nosaltres ho hem d'entendre com a ciutadans i hem d'estar allà al costat i hem de visionar tot allò que fan aquesta gent perquè és una feina molt interessant i molt treballada. I el Josep crec que tenia una resposta, una pregunta directa. Sí, començaré per aquesta al final. Això s'explica del president de la Comissió Europea que efectivament tenia una declaració preparada cridant a la negociació entre Catalunya i Espanya i es veu que els espanyols varen moure cel i terra per avortar-ho uns dies després de l'1 d'octubre. En tot cas, aquesta que és un èxit d'Espanya que va aconseguir aturar-ho i que per tant ho veiem com una gran amenaça i una victòria nostra, ho vull posar en relació amb una altra que és perfectament coneguda, una altra cosa que va passar que és perfectament coneguda i perfectament menystinguda, que és que no sabem exactament què hauria dit el president de la Comissió Europea sobre una negociació, però en canvi sabem perfectament que el dia 22 de desembre del 2017, que és l'endemà de les eleccions del 155 que les vàrem guanyar els independentistes, el govern alemany, la cancellera Merkel, va fer un comunicat reconeixent la victòria dels independentistes i emplaçant Espanya a negociar amb nosaltres. I què va passar? Doncs que igual que vàrem malbaratar l'1 d'octubre, vàrem malbaratar aquest comunicat de la cancellera Merkel, perquè al final la clau de moltes de les coses que han de passar fora la tenim nosaltres. Si nosaltres no feim allò que hem de fer, el que pugui passar a l'exterior no canviarà la història la canviarem nosaltres. I si em permeteu també donar la meva resposta ràpida a la primera de les preguntes, jo crec que hem de trencar una de les diguéssim, de les lògiques que ens ha tingut també paralitzats d'alguna manera. S'ha acabat esperar que tothom s'apunti en el que s'ha de fer. Hem de fer allò que cadascú de nosaltres pensi que pot o que ha de fer per avançar cap a la independència. Hi ha 1000 exemples en la lluita no violenta, amb la desobediència civil en el món, que comença una persona, que comença un grupet de persones perquè creuen que és just, que és ètic, que és el que cal fer en un moment determinat i el que hem d'alguna manera deixar de banda ja definitivament és aquesta idea de que si no hi som tots no val la pena, de que si no ens hi posam tots junts estem perdent el temps. Si això ho hagués pensat en Rosa Parks o ho hagués pensat en Lluís Maria Xirinacs no s'hi haurien posat. Per tant, cadascú de nosaltres té a les seves mans la seva forma de lluita personal, sap el que pot fer, el que no pot fer, i no es pot dir, justament per aquests dos exemples que he posat, que n'hi ha molts més, en Pepe Beunza, que va ser el primer insubmís, si ell hagués hagut de calcular quants insubmisos vendrien després, abans de decidir si ho feia o no, no ho hauria fet, perquè no ho podia saber, però ho va fer igualment perquè creia ell amb el que estava fent. Per tant, la nostra lluita s'ha de fer amb aquesta lògica, de que assumim nosaltres cadascú el que vulgui i el que pugui fer, i la lluita al final comença
d'aquesta manera, amb una persona, amb un grup de persones. Arenys de Munt, la consulta, varen ser un grup d'una dotzena de persones que ho varen muntar i varen tenir èxit per una cosa que també tothom la sap i que a vegades de tan òbvia ningú la diu, que és, com li va passar a Rosa Parks, que tothom la coneix, tothom sap del seu gest de seure's en l'autobús dels blancs perquè la varen detenir. Si no hagués estat detinguda, ningú sabria qui és, ningú parlaria d'ella i no hauria aconseguit res. Doncs, per tant, també assumim això, que a vegades l'objectiu no és que no ens passi res, sinó que a vegades la manera de fer avançar la nostra causa és precisament provocar que ens detinguin, perquè llavors passa una cosa que també a vegades inclús fa ràbia als nostres adversaris, que no es poden estar, fins i tot els telenotícies dels altres, de parlar del que hem fet els independentistes. I aquesta també és una batalla comunicativa que la guanyes quan fas gestos audaços i quan fas gestos intel·ligents. I no sé si tenim temps per més. En tot cas, el de la llista cívica jo crec que és una preocupació molt rellevant i estic completament d'acord amb Nuriel que el més important és que hi hagi demanda d'aquest producte. No és suficient que diem farem un producte fantàstic que el posarem al mercat i tothom el comprarà. El primer que cal és ser conscients que hi ha demanda. I la bona notícia és que a vegades quan tu estimules la demanda d'un producte, al final hi ha molta gent que el vol vendre i hi ha els mateixos que estan en el mercat potser també s'hi apunten. I potencialment inclús ja no cal que tu necessitis obrir la fàbrica o necessitis obrir la botiga per vendre un producte nou, perquè si la demanda de la societat ja existeix i tu l'estimules, ja tothom vol oferir el millor producte. I aquesta va ser la clau de l'1 d'octubre, perquè quan tota la gent estava determinada cap a l'1 d'octubre, cap polític català es va atrevir a dir que no creia en l'1 d'octubre. Molt bé.